Hola, soc l'Ester Mor, la treballadora social de l'entitat. Jo sóc la persona que rebo totes les demandes i sóc la porta d'entrada quan una persona té un dubte sobre salut mental, contacte primer amb mi. Atenem tant a persones afectades amb un trastorn mental com a les seves famílies. Tenim l'atenció social, que seria l'assessorament, l'acompanyament, l'escolta a les famílies. Després tenim també l'Escola de Famílies. És un projecte que es fa cada any, on és un espai on cada setmana parlem d'una temàtica diferent. Té una durada d'uns 3 mesos aproximadament i aquí les famílies poden preguntar al professional tots els dubtes que tinguin relacionats amb la salut mental. A nivell psicològic, tenim l'atenció psicològica individual. Quan les famílies necessiten aquest suport, l'objectiu és que el professional pugui assessorar a la família davant de la situació que tingui amb la persona afectada d'un trastorn mental. Els grups psicoterapèutics, aquí són grups no individuals, són un grup de persones dirigit per 2 professionals on fan aquest acompanyament i ensenyen eines per gestionar les situacions. També tenim a part els grups d'ajuda mútua. Són reunions periòdiques, quinzenalment, on es reuneixen un grup de persones. Actualment en tenim de familiars i també en tenim de persones afectades amb un trastorn mental. Aquí l'objectiu és compartir experiències i ajudar-se entre ells. Un dels altres serveis que oferim també és el lleure familiar. Creiem que és molt important que les famílies tinguin aquest temps de desconnexió i que puguin disfrutar coneixent entre altres persones que comparteixen la mateixa problemàtica. Creiem que és molt important fomentar aquest oci. Els requisits per accedir és ser una persona afectada per un trastorn mental o ser un familiar o un amic d'una persona que té un trastorn. Si teniu algun dubte o voleu més assessorament, podeu contactar per telèfon amb aquests telèfons i preguntar per Ester.